Ara ja hem vist com podem demanar tasques als alumnes. Ara anem a veure com faríem el procés de correcció d'aquestes tasques dels alumnes. La primera que vam fer era una tasca fora de línia, que recordem que era una tasca que ells ens donaven en paper i no la feien a dins del model. Per tant, aquesta tasca nosaltres ja l'haurem corregit abans, doncs un treball, una redacció, qualsevol component d'aquests que ja tenim la nota. Bàsicament el que volem reflectir en el model és la nota i si volem algun comentari. Doncs anem a veure com faríem la correcció. Imaginem que tenim aquí una tasca fora de línia, d'acord? Entrem, aquí tindrem doncs, el que els hi vam demanar i tenim dues opcions, visualitzar tota l'estromesa o qualificar. En aquest cas, una tasca fora de línia, el més fàcil és visualitzar totes les trameses perquè ja tindrem les notes posades en un altre lloc. Visualitzem totes les trameses i ara aquí nosaltres podem posar la valoració que li hem fet a cada alumne i el comentari, si volem que tingui un comentari, si no l'hem posat en l'activitat que ens ha entregat. Per exemple, doncs aquí, doncs molt bona feina. Sol ser coses d'aquelles, no? O, per exemple, aquí, doncs, 5. No? Havia de tenir 150, no, 100. Com has entregat. I així ens podríem anar fent tots els comentaris i notes dels alumnes que tinguéssim. I d'una manera fàcil i ràpida podem desar totes les qualificacions i així d'aquesta manera els alumnes ja ho tenen qualificat. Després continuar i tornem a estar aquí mateix. Fins aquí la correcció fora de línia.